La logística és una part molt important en la lluita diària dels hospitals pel coronavirus. Els professionals necessiten cada dia material net i desinfectat per fer la feina amb total seguretat. Mutua Terrassa compta amb Axioma, una bugaderia i un centre d'esterilització de Viladecavalls. Cada dia arriben EPIs i roba d'hospital que després retornen als clients. Amb l'arribada del coronavirus han incrementat la seva feina treballant els 7 dies a la setmana. Això és la nostra zona de rentat. Aquí ens arriba tot el material brut, tota la roba bruta dels hospitals, tant la roba de llit com la roba d'uniformitat, com les EPIs que estan fent servir actualment impermeables. I el que fem és donar prioritat a aquestes EPIs perquè és el que el professional sanitari necessita amb més urgència durant tots aquests dies de coronavirus. A la zona de rentat instrumental desinfecten ulleres i les retornen ràpidament als hospitals per tal que els professionals es puguin protegir. Estem a la zona de rentat instrumental, ens han arribat ulleres de protecció i el que hem fet és les hem carregat a una rentadora amb un programa específic de termodesinfecció i un cop estiguin netes i seques el que farem serà les prepararem i les esterilitzarem a formaldehid i les retornarem al centre d'on ens han vingut per tal que els professionals les tinguin el més aviat possible. El Departament de Logística compta amb un magatzem des del qual es serveix tot el material als hospitals i centres sanitaris. No estem a primera línia, però sempre estem allà al darrere intentant estar al darrere del metge, de la infermera, de qualsevol persona, qualsevol sanitari que necessiti la nostra ajuda. Intentem que no els faltin les mascaretes, que no els faltin els guants, que no els faltin els pijames, que no els falti res per poder atendre bé al pacient. Bugaderies com aquesta permeten reutilitzar la roba i contribuir a l'economia circular. Tot això que avui hem servit ho tornarem a rebre per tornar-ho a reprocessar i tornar-ho a crear com a producte, com a EPI, pels professionals de la salut. D'aquesta manera també contribuïm als principis de l'economia circular i intentem també contribuir a posar el nostre granet de sorra per ajudar al medi ambient i no utilitzar tant producte d'un sol ús. En un dia passen per Axioma 260 ulleres, 850 bates, 1.000 monos i 16.000 quilos de roba blanca.